Soc el Joan Guixà, soc un dels socis fundadors de Sincerat i avui soc el director, val? I volia fer una miqueta la introducció d'aquesta sessió que farem avui. Val? Suposo, una mica el motiu pel qual estem aquí és per parlar del moment en el que estem, no? Tothom sap que estem en un moment una mica convuls, un moment on la tecnologia està evolucionant molt de pressa, on la intel·ligència artificial ens està ajudant a ser més eficients a les organitzacions, però també està ajudant els dolents, no? La contrapartida sempre és que hi ha hagut dolent esperant i utilitzant les eines, no? Per fer el mal o per fer-se amb les nostres dades o per accedir a on no toca. Coses que fins ara requerien moltes hores i moltes hores de feina i molta inversió i al final ho dedicaven només als clients grans. Gràcies a aquest tipus de tecnologia, doncs aquests dolents, no, són capaços també d'accedir a dades de clients més petits amb un cost molt més petit, no? Llavors, qualsevol de nosaltres som target d'un possible atac o d'un possible intent de captació de les dades, val? Això no és per fer por, jo no soc aquells, no, que diuen pon l'alarma, no, simplement és un fet. El fet és aquí i hem de ser tots conscients de que ens trobem en aquesta situació. Val? Per tant, el problema no és la tecnologia, el problema és com nosaltres abordem aquesta decisió de continuïtat de negoci, no? Com pensem que volem mantenir aquesta continuïtat de negoci si és que ho hem pensat, perquè a vegades igual el dia a dia no ens deixa pensar en què passarà demà si la cabina està encriptada, què passarà demà si els ordinadors no s'engeguen, què passarà demà si tot això, no? I m'agradaria que sortíssim d'aquesta sessió amb tres cosetes, no? Amb tres punts. Tots són vulnerables, Sincerat també, val? Es diu, no?, que qui no ha estat hackeejat o ho està sent o ho estarà, val? I per tant hem de preparar-nos perquè el dia que ens passi doncs tinguem les mesures per poder garantir l'arrencar de nou el negoci demà i amb el menor temps possible, vale? També ser conscients de que no per tenir un backup hem d'estar tranquils, vale? El backup no ho és tot, tenir les dades no ho és tot, hi ha una sèrie de procediments a darrere que hem de garantir que també funcionen, d'acord? I l'altre, no? Anticipar-nos al que ens pot passar. Evidentment, dintre de les nostres possibilitats, aquí hi ha de tot, hi ha empreses més grans, empreses més petites, cadascú té les seves possibilitats i el que hem de ser capaços és d'anticipar-nos en això. Val? Aquesta sessió no la faré jo, per sort vostra, vale? Perquè tampoc no és el meu àmbit de coneixement expert. Val? Ens ajudaran el Toni, en aquest cas, que és un dels nostres experts en sistemes o en infraestructures de Sincerat. També ens acompanyen aquí els nostres companys de QNAP, val? Que és una de les empreses de referència, no? dels fabricants de referència en eines de protecció i recuperació de les dades, i també estan aquí els nostres companys d'Obsidian, que són francesos, val? Si parleu amb ells, parleu en francès, que treballen específicament en la vigilància activa i en la detecció de vulnerabilitats dintre de casa nostra. Val? Entre tots, la idea avui és que siguem més conscients, no, del que ens pot passar i que, com a mínim, el meu objectiu és que aixequeu un moment de reflexió i digueu, ostres, jo estic preparat per les coses dolentes que em poden passar, assumeixo que tardaré un dia, 2 dies, 3 dies, 4 hores, 1 hora, mitja hora en tornar a aixecar el negoci, val? I quins són el pla d'acció que puc fer per aixecar això. Vale? No m'enrotllo més, vale? Li passo la paraula a Toni, que crec que dirà coses molt més interessants. Vale? Gràcies per venir. Sembla que és la meva primera presentació en tota la vida. El metge m'ha tret el cafè i me l'acabo de fotre 3. Bueno, una miqueta el missatge és el que ens ha dit el Joan, no? És a dir, tots són vulnerables, les incidències són constants, el que passa que tenim incidències que són més lleus i que passen desapercebudes, que és com ens agradaria que fossin totes, i després hi ha incidències majors. I les incidències majors és amb les que d'alguna manera ens hem de preparar al màxim. Hi ha una frase que és una miqueta gore, és una miqueta impactant, però la veritat és que la va dir una vegada un company, que és una frase que està relacionada amb el món de la boxa, però que la podem utilitzar qualsevol cosa que vulgueu de la vida. I la frase diu així: tot el que no pagarem amb suor, ho pagarem amb sang. Perquè al final, pagar el preu l'haurem de pagar. La qüestió és de quina manera ho volem fer. O bé ens preparem, ens entrenem, fem el necessari perquè d'alguna manera quan ens arribi aquest examen entrem d'una manera airosa o almenys d'una manera confiats de que hem fet la feina prèvia, o arribem, com amb, lamentablement, moltes casuístiques, amb dir, ostres, i ara què? I a l'ara què
és improvisar, és començar a fer malabarismes i dir, hòstia, d'on puc tirar? Bueno, els meus companys tècnics entendran el que dic, no? És a dir, l'empresari està darrere dient, bueno, això com ho aixecarem? I el tècnic està dient, és que no en tinc ni idea, perquè ara vull fer això, no puc perquè no tinc la màquina necessària, no tinc l'espai amb disc, no tinc tota una sèrie d'eines per poder fer la meva feina d'una forma eficient, perquè malauradament no ens havíem preparat a que això pogués passar. No? Us ficaré només 3 slides, són molt senzills. Aquesta d'aquí marca una miqueta a l'estàndard de lo que representa l'SLA, que és, diguéssim, durant quant temps jo puc tenir el sistema parat. Llavors, quan estem parlant d'un 99%, és a dir, que durant tot l'any puc tenir els meus sistemes parats durant 3 dies 65, perdoneu, he d'anar a l'oculista també. Ai, puc mirar aquí també, és veritat. Val un preu. Vale? A la que ja volem pujar un nou i cada vegada que anem pujant de nou amb nom, anem multiplicant per 2 el cost. Vale? Aquesta és la realitat, diguéssim, de dir, ostres, doncs jo vull ser més resilient, ostres, doncs he de posar més diners. Quan estem parlant d'empreses com pot ser un Shopify o com pot ser algú que té una web que està facturant, posem 500.000 euros al dia, això té una importància capital, òbvia, perquè el preu, diguéssim, s'amortitza d'una manera molt ràpida. Quan estem parlant de petites empreses, això arriba un moment que no té sentit, perquè el que no faré serà agafar la nau, partir-la en 2 i que tot sigui informàtica, només perquè no se'm caigui, no? El problema realment no està tant en quin punt em vull situar, sinó en saber que em vull situar en un punt concret. I aquí és on entra tota la part, diguéssim, de definició prèvia. És a dir, la preparació comença per dir, ostres, jo quants dies puc estar sense treballar? I quin impacte té això, no? Perquè molt sovint parles amb la gent i et diu, no, jo... Bueno, el primer normalment que passa amb un client quan li dius tu quants dies pots estar parat? I ja se't queda mirant així com vulguem dir, hòstia, què faràs? No, és a dir, siguem realistes, és a dir, tu et pots permetre 4 hores d'inactivitat, un dia d'inactivitat? És a dir, què representa això per la teva empresa? Perquè si això no t'has fet la pregunta, difícilment podràs saber quin sistema necessites per cobrir aquesta pregunta. Per tant, comencem ja per una qüestió de definició pura i dura. L'impacte que té sobre una empresa, no en som conscients, veurem després una diapositiva xula, però no és només el fet de, mira, jo faig una còpia cada dia i ja està. Vale? Jo faig una còpia cada dia, vale, què passa si jo tinc una incidència a les 6 de la tarda? Pues el que passa és que he perdut tota la feina que he fet durant el dia. Però no és que he perdut les hores de 20 persones treballant. És que se m'ha acumulat una feina, hi ha clients als que no li he pogut donar resposta, és que potser hi ha més algun document amb un número que jo ara no puc tornar a emetre un document amb el mateix número amb una altra persona. I això, si he perdut aquella informació, és possible que passi. Hi ha tota una sèrie d'incidències que van relacionades amb això que fa que hi ha un llindar on a partir d'aquest llindar l'empresa està en perill. I tornem al mateix, no és important si és un dia, 5 dies o una setmana. És important tenir-ho, com a mínim estudiat o mirat. I a partir d'aquí, i amb aquests números, és quan d'alguna manera podem començar a treballar i dir, hòstia, m'ho he de mirar amb més cura o m'ho he de mirar amb menys cura. D'incidents n'hi ha de molts tipus. Podríem fer una llista quilomètrica en aquest aspecte. El tema que és que hi ha incidents que podem evitar. I n'hi ha d'altres que és complicat de que nosaltres puguem gestionar. Però sempre hi ha com aquestes dos branques. Hi ha què puc fer per evitar-lo i en el cas que no el pugui evitar, quines eines tinc o quines eines li dono al meu tècnic perquè, diguéssim, l'impacte sigui el mínim possible. És a dir, no ho podrem evitar de tot, però sí que podem treballar perquè l'impacte sigui el menor possible. Evidentment, l'error humà existeix sempre, és una cosa que no tenim mai contemplat
i que passa, a vegades algú la lia. Aquí és on entren temes com permisos, temes de dir, ostres, anem a intentar fer les coses ben fetes per minimitzar aquest risc. Jo l'altre dia un client em bufava perquè, hòstia, em va demanar uns accessos per una persona que és externa i que fossin similars amb un altre consultor extern que tenia. Hòstia, quan començo a mirar és que el consultor extern era administrador global del domini. I dius, hòstia, doncs igual no ho estem fent bé. I la resposta és, home, doncs si ho arribo a saber que era tan complicat, doncs ja li dono jo els meus permisos. Digo, vale, apaga i vámonos. Vale, però això passa en el quotidià. Per què? Perquè ens centrem en que volem fer evolucionar l'empresa i que d'alguna manera totes aquestes coses sembla que faci nosa. La veritat és aquesta, sembla que faci nosa. O un altre client que té el RAC amb un servidoret, un petit SAI, i clar, el racó que queda entre el SAI i l'arxivador, hòstia, és ideal per deixar el cubell de la valleta i la valleta posada i uns cartons perquè dius, bueno, és que t'és igual la continuïtat elèctrica del teu sistema. Per tant, hi ha molta cosa que podem fer abans, diguéssim, de tenir incidències. Quan tenim una incidència, malauradament, hem de tenir eines, que les eines són evidentment els backups, còpies i còpies, perquè d'alguna manera puguem tirar no només enrere, sinó per cada tipus de servei i per cada cosa que és crítica, que això també és una cosa que s'ha d'analitzar. Quina és la part crítica que la meva empresa no pot treballar sense això? N'hi haurà d'altres que no és important, però evidentment el tema del ciberatac és també una miqueta al punt d'aquesta trobada, és a dir, realment hem entrat en una altra línia, en una altra fase. És a dir, fins ara tot era molt més intern, tot era molt més, hòstia, se m'ha trencat un disc 1, però normalment els servidors ja tenen una redundància, però l'has de controlar, perquè si tens dos discos, et falla un, l'altre continua funcionant, però tu no t'has entrat que t'ha fallat un disco, l'altre acabarà fallant. Llavors tindràs la incidència, però és una incidència perquè no t'ho has estat mirant. Aquí és on, d'alguna manera, nosaltres també, i amb els nostres partners, el que volem fer també és donar aquest servei de poder monitoritzar, primer estudiar tot el que necessita l'empresa. Poder monitoritzar o ajudar a monitoritzar, perquè molts de vosaltres ja teniu un sistema de monitorització. Però escolta, que hem de monitoritzar, què és el que hem de mirar, què és el que no ens podem oblidar de veure. Hi ha temes que això també és superimportant. Jo faig la còpia de seguretat i la còpia de seguretat em dona un informe de que s'ha fet bé. Jo he fet la restauració, tinc un espai on poder fer la restauració sense tocar producció, evidentment, de manera a que jo pugui garantir que això funcioni. Jo em vaig trobar amb un servidor que no el portàvem nosaltres, però aquell servidor va tenir un incident, quan va reiniciar ja no va arrencar la màquina. Vam tirar del backup i la màquina del backup tampoc arrencava. És a dir, aquell servidor, en algun moment donat de la seva història, algú va instal·lar alguna cosa, va tocar alguna cosa, no es va reiniciar la màquina, i aquella màquina, en qualsevol moment que s'hagués reiniciat, ja li hagués passat això. I el backup no li servia de res. Per què? Perquè no fem proves de restauració. Encara que facis la prova de restauració, has d'engegar la màquina i li has de fer unes proves per dir, no, la màquina és viable, si no, no serveix de res. I nosaltres, a més, una miqueta el que volem fer amb aquest servei, doncs, poder garantir que es fan les còpies, poder garantir que són restaurables, poder, d'alguna manera, garantir aquesta continuïtat a nivell del negoci. Us ensenyo molt ràpidament, no cal que memoritzeu res, però, bàsicament, quan ens trobem un incident que està aquí, és quan ens n'adonem de dir, hòstia, és que jo faig, a l'empresari normalment diu, tinc còpies de cada dia, jo agafo, restauro, potser estic 2 hores parat i arranco, no? No, la realitat no és aquesta, la realitat és que, primera, tota la part primera, que és les dades que perdré, ho he de tenir quantificat, no només amb temps, sinó quin esforç em representarà recuperar aquestes dades que he perdut, perquè tindré una pèrdua de dades.
com impacta això amb el meu negoci? Després, jo he fet una prova de restauració, perquè si jo no he fet una prova de restauració resulta que el meu backup el tinc al núvol i no sé quant temps trigo a baixar-me el meu backup, vol dir que aquest temps és incert. És a dir, a partir d'aquest punt d'aquí, de l'incident, tothom està nerviós. Allà no és el moment d'alguna manera de perdre el temps, però si no ho tens mil·limetradament controlat, entres en un bucle d'improvisació. I això m'ha passat. De demanar un restaure i que et restaurin el restaurant que no és el correcte, que no és el d'ahir. No m'ha restaurat això. Ja acaben de passar 4 hores. És a dir, no tot és fluid, és tot caòtic realment, sense tenir en compte que el tècnic, pobret, a més, té que comunicar sobre l'incident, té que estar gestionant tota una sèrie de coses. Però una vegada tenim el sistema online, és a dir, com recuperem realment la consistència de les nostres dades? Perquè és el que diu m'agrada, si jo ara arranco i resulta que la meva botiga online ara m'està donant el mateix número de tiquet que el que m'ha donat a les 9 del matí, tinc un problema. Per tant, tot això, realment el que és important és tenir-ho present. I això és el que ens marcarà quines accions hem de poder d'alguna manera dur a terme per tenir-ho controlat, per saber exactament tenir procediments. Escolta, a mi si em passa això, què he de fer? Què he de fer? Perquè en aquell moment donat ja estaré nerviós, les coses aniran com aniran, tindré el jefe darrere de quan estarà aixecat? Quan estarà aixecat? Vull dir, el tècnic en aquest aspecte també es troba molt sol, no? Perquè diu, hòstia, em cau tot, i per tant una miqueta la fase de preparació és quines eines donaré a l'empresa, evidentment, i al tècnic per escurçar al màxim, és a dir, per exemple, a l'RPO, que és el punt de restauració, es pot baixar a 0. Clar, si això ho baixo a 0, això ho tinc controlat en una hora, i això d'alguna manera depèn en realitat de les dades que perdo, puc tenir una incidència major on pràcticament me'n vaig a fer un cafè mentre el tècnic segueix el procediment, perquè el tinc provat, perquè sé que funciona, perquè està d'alguna manera més que estructurat. I el tècnic ha de seguir el guió. Tinc això, tinc aquest problema, sé que tinc, per exemple, aquí és una cosa superinteressant, no? Si jo tinc una eina que em permet fer un restore cada dia i que d'alguna manera la comprovo i tot funciona perfectament, puc no borrar-la, i si tinc un problema de producció utilitzo aquest restore que ja és el d'ahir per començar a treballar. Hòstia, a sobre estic guanyant aquesta hora. M'explico? Hi ha mecàniques que no cal pujar en aquests per 4, per 8, per 16 de cost. Hi ha coses que es poden fer per garantir aquesta estabilitat d'alguna forma i no, clar, que tingui sentit per l'empresa en relació als seus costos i en relació a el que realment es pot permetre. Hi ha moltes solucions que estan fetes, s'han d'implementar, s'han simplement de posar en marxa, és una miqueta el que us volem ajudar en aquest aspecte. Per acabar ja, i com a anècdota, a vegades em sembla, hòstia, això ho tinc al núvol no es cau, no? Bueno, el núvol es cau cada dia. Jo vaig tenir una experiència amb OVH, no sé si algú ho coneix, és un proveïdor francès de cloud, i tenia un servidor de proves, i sort que era de proves, perquè se'ls va incendiar el CPD. En aquell moment donat, on ells estaven en aquest punt d'incidència, evidentment no cal ni que truquis ni que facis res, és que no hi ha ningú de l'altre costat perquè estan saturats. Això sí, et van enviar un correu dient hòstia, em sap greu, has d'activar el teu Disaster Recovery Plan. Clar, molta gent va entendre el que era un Disaster Recovery Plan en aquell moment. De dir, hòstia, això què és? Google, no? Jo vaig tornar a tenir aquest servidor de proves 3 mesos més tard. Llavors, hi ha coses d'aquest tipus on has de preveure, és una miqueta el cas dels incidents que no podem evitar, però que sí que podem intentar minimitzar l'impacte.
Quines són les estratègies modernes que estem fent servir per això? Bàsicament, 2. Immutabilitat i aïllament. Immutabilitat vol dir que ja no me'n refio de ningú, confiança zero, i és aquell fitxer no es pot tocar, no es pot modificar, no es pot esborrar, no pot desaparèixer mai perquè és la meva salvaguarda si tinc un problema. I llavors juguem al gat i al ratolí. No sé si això és... Andorra es diu això? Sí? Va, doncs bàsicament què fem? Els amaguem. Amaguem les còpies. Les autoencriptem i les autentifiquem amb altres usuaris i amb altres ubicacions. Per què? Perquè quan més difícil els hi posis, probablement més ràpid passaran de tu. I després hem fet una altra cosa que ens preocupa molt, que és la dificultat de donar-te compte que t'estan atacant. Vale? Algú ha dit, o t'han atacat, o t'estan atacant, o t'atacaran. Una de les coses que ens donem compte ara és que hi ha empreses, i hi ha un cas aquí que us porto molt concret, en què fa mesos que estan sent atacades. Fa mesos que hi ha gent dintre dels seus sistemes que estan verificant què és el que han de fer, on han de tallar, què és el que han d'atacar. Llavors, contra aquest nou atac, que abans no existia, és molt difícil defensar-se, perquè tens l'enemic a casa. Vale? Amb això penso que la gent d'Oxigen pot ajudar també a que no arribi a entrar-te a l'enemic. Quin és el model de resiliència que fem servir? Hem afegit el 3-2-1, el coneixem tots, 3 còpies, 2 ubicacions, una fora de les instal·lacions, sempre. Abans era amb un suport diferent, només hi ha un suport ara, vale? Que és o cloud o disco, no pots fer res més. 0 errors de verificació, el que parlàvem, jo no tinc una còpia de seguretat si aquesta còpia no puc demostrar que és viable retornar-la a producció. El fet de fer una còpia a mi no em garanteix la restauració. I allò, immutable i aïllada i amb doble autentificació i totes les mesures de seguretat que pugui aplicar-li a aquelles còpies. Per què? Perquè siguin indestructibles. Quines són les limitacions dels sistemes convencionals, dels que teniu a casa ara mateix? Jo estic gairebé convençut que a part de programar no es pot fer res més amb el backup, no? No es pot verificar si la còpia s'ha fet, no se li pot demanar al backup que restauri i verifiqui que hi ha una restauració. Vale? Aquí hem de jugar amb el 0. Hem d'eliminar aquesta incertesa de l'equació. O sigui, quan jo dic que tinc una còpia, vull dir que tinc una còpia que és restaurable, que sé on va, que es pot modificar, que es pot tornar a producció. Vale? Després una cosa que parlava el Toni, que és molt interessant, que és el temps de recuperació. D'això hi ha moltes anècdotes. Jo us explicaré una d'un client que treballava amb Amazon Web Services, que tenia 3 terabytes i que aquests 3 terabytes, quan va tindre que rescatar-los, li van costar 1.800 euros i van trigar una setmana a baixar. El dolor no està aquí, Quan vols fer una restauració ets capaç de pagar el que vulguis. El dolor està en que l'empresa està una setmana tancada. Vale? I les amenaces dels tradicionals. Abans, un atac era per robar dades i ningú anava als repositoris de backup a buscar res. Ara, el 56% dels atacs comencen pels repositoris de backup. O sigui, el primer que fan és mirar on tens les còpies per fotre'n les còpies. Vale? Llavors hem de jugar amb l'1. Que és, vale, doncs imagina't que les trobes perquè no les he aïllat prou bé. Però és que allò és immutable. Immutable vol dir que has d'esborrar la cabina, has de formatejar els discos. I jo el formatejat ja l'he esborrat, el tinc amb doble clau d'autentificació o el tinc amb 2 perfils. Han de ser 2 persones que donin autentificació per borrar un disco. En primer lloc ja m'està avisant que hi ha alguna cosa que no està bé. Vale? Però sobretot, en segon lloc, es torna a evitar que la còpia es perdi. Vale? Si tinc el 0 i tinc l'1, si sé que la còpia és recuperable i que la puc posar en producció i sé que no me la poden esborrar ni me la poden tocar, com a mínim puc treballar un DR. Triaré 4 hores, ens costarà una setmana, mirarem el que hem de fer, però escolta'm, això és el que ha canviat. Això és el que nosaltres en diem resiliència, que és un altre d'aquests palabres supermeravellosos que ens anem inventant, vale? O ciberresiliència, si voleu. I això és aplicable a tot el que us ha explicat el Toni, els errors humans també. Algú li han borrat alguna vegada una base de dades? Amb un SQL... Adéu. Què trigues a recuperar això? No se sabe. Vale? Sobretot són aquestes incerteses, les que fan mal. Llavors, jo us he posat 2 exemples reals, que no diré qui,
però el que vull no és que us quedeu tant amb com va ser l'atac, sinó com es va solventar i què n'hem après. Vale? Perquè nosaltres aprenem cada dia, també. Vull dir, veiem coses cada dia que ens sorprenen més i aquests són 2 exemples que jo he trobat que probablement no són evidents. Mireu, això és una empresa de transports, ¿vale? Va estar 6 hores aturada. A nosaltres l'auditora va dir que 200.000 euros, jo vull pensar que són 100.000 més 100.000 més que va posar l'auditor. ¿Vale? Un ransomware automatitzat sense gestió. Això va entrar per un servidor secundari i va començar a xifrar coses sense gestió, vull dir, automatitzat. Evidentment, en algun moment es va tindre que la gent d'IT detecta que es perden aplicacions i que es perden servidors, es donen compte que hi ha algun problema, què fan? No hi ha un pla de recuperació, tiren de connexió, tot desconnectat. ¿Vale? Amb la mala sort de que una de les bases de dades, no la principal, una base de dades d'un software que feien servir per reubicar les flotes, que és la que calcula quins són els recorreguts del camió, està xifrat. ¿Vale? Això és on fly. O sigui, ells, segons reben comandes, calculen quina és la ruta que ha de fer el camió. Amb la qual cosa, els camions, quan se'ls van acabar les rutes, no tenien rutes noves. Aquí està el mal. El que heu de pensar vosaltres a casa vostra és què passa si falla aquesta aplicació. Què passa si l'Escada se'n va prendre per cul? Què passa si... No, i no pot ser el CRP i l'RM, probablement sense això podem viure tots, O no? O jo emeto un token de factura que no em puc saltar per legislació. ¿Vale? Què vam aprendre d'això? Primer, que no hem de tindre un repositori únic de backup, ¿vale? Que necessitem el mateix, verificar que les còpies que tenim a producció es poden retornar. Us explicaré després com es va recuperar això ràpid. I que no hi havia un pla i llavors la restauració va ser manual i va ser lenta. ¿Vale? Verificació automàtica del check, del 0. Molt fàcil. Quan vam modificar els sistemes, QNAP ofereix verificació del backup i restauració del backup. ¿Vale? Tu marques un check, allò consumeix uns recursos, però cada dia que fas una còpia verifica que la còpia és recuperable. ¿Vale? Com vam garantir la no manipulació d'aquesta base de dades? Amb una cosa que es diu snapshot immutables. ¿Vale? És com una foto del moment de l'aplicatiu, del moment de la base de dades, del moment que no es pot modificar durant 24 hores. Vull dir, sempre puc tornar allà, amb l'avantatge que no és un backup tradicional, és un backup per bloc, que em permet fer una recuperació molt ràpida. Parlem de 5 minuts. ¿Vale? Què vam protegir amb això? La part important del negoci. No tot el negoci, la part important, que eren què? L'ERP, el CRM i les aplicacions de gestió de flotes. ¿Vale? Què vam fer? Un Disaster Recovery Plan on l'RTO em sembla que eren 12 minuts. ¿Vale? Llavors el client ara sap que si tot li falla, té un pla, no aniran a fer cafè, però que en 15 minuts pot tornar a estar en producció. ¿Vale? I aquesta és la pèrdua de dades i de diners que pot assumir, 15 minuts. Per la inversió que vam fer. ¿Vale? Llavors, això és la foto que us heu de quedar i que heu d'aplicar a casa vostra. ¿Vale? Un atac per IA, que és un altre tipus d'atac diferent. Aquí el que va passar és això. Algú va obtenir credencials legítimes d'un empleat de l'empresa durant no sabem quant de temps ni amb quants perfils va aconseguir accessos dintre de l'organització, ¿vale? Fins que va trobar els backups, fins que va trobar les cabines, ¿vale? I llavors què va fer? Va llançar un atac coordinat. De tots els atacs, el pitjor és el coordinat i el planificat. ¿Vale? Perquè aquí sí que ja té les claus de casa teva, ha vist com tens els mobles i no, entrar fins al menjador, es diu aquí, igual. ¿Vale? Vale? Aquesta no va acabar tan bé. ¿Vale? Vam trigar 4 dies a recuperar sistemes. ¿Vale? Què vam aprendre? Doble factor d'autentificació. Experts en Microsoft. Oi que entreu a les vostres comptes de Microsoft amb doble factor? Doncs aquestes comptes s'apliquen a tot. A tot vol dir a tot. Nosaltres ens integrem amb Active Directory o amb Azure i tu, si vols fer un esborrat de cabina, necessites 2 dobles autentificacions amb Microsoft de 2 usuaris diferents. ¿Vale? I si tu tens un usuari extern que està teletreballant o vols donar accessos al tipus aquest a l'auditor extern i tal, doble factor d'autentificació amb geolocalització.
I jo sé qui accedeix a què, quan i amb quines credencials. I jo tinc el control d'aquestes credencials i les puc retirar quan vulgui. Vale? I això, teniu Defender, vull dir, i Oxygenus, hi ha altres alertes que us estaran avisant de, escolta, em passa alguna estrany aquí. Vale? Vale. No hi havia un backup aïllat i les credencials d'administrador de la cabina eren les mateixes que les credencials de l'administrador del backup. Què vam aprendre? Aïllar backups amb usuaris diferents. Si tu vols fer un restore i resulta que l'usuari administrador de la cabina no et serveix, tens que tindre un usuari específic pel restore, vale? Que és normalment una persona que no té res a veure amb IT. Però necessites una doble autenticació, el que parlàvem, l'administrador més el gerent. Vale. I després què? Les alertes tardanes. Vale? És quan es van donar compte de que estaven a casa seva, era quan van executar els scriptings i ho van encriptar tot. No es va poder parar l'atac perquè ja estava molt ben planificat. Això t'ho fan sempre abans d'un pont, un divendres a les 8 de la tarda, quan saben que tindran prou hores de recorregut, vale? O que t'agafaran en un moment fluix, vale? En què serà fàcil de fer. Aquesta gent tenia 24/7. Quin és el problema dels caos 24/7? Amb tot el respecte al món, no tens tècnics de primer nivell, tens tècnics de tercer nivell. Fins que va escalar, fins que algú li van fer la trucada i li van dir, ei, tio, revisa que està passant alguna cosa, està tot encriptat. Conclusions i recomanacions. Un backup no existeix fins que no pots demostrar que és recuperable. Feu aquesta prova a casa vostra, aneu a preguntar-li als tècnics, els que sou tècnics, aneu a buscar un backup i feu un restore. Feu un restore? Aviam què passa. El primer us servirà d'exercici. Pues necessito una màquina, necessito terabytes, necessito no sé què, necessito perquè no ho tinc. I jo sempre poso l'exemple, No, aquí teniu FNAC, no? L'FNAC és un client bastant. Pues, jo què sé, vaig a l'FNAC i em compro una torre i em serveix? Apunta. El dia que et passi, has d'anar a comprar una torre amb aquestes... Hòstia, resulta que faig backup, però no he actualitzat el backup i he instal·lat coses noves i no tinc còpies. Fes un review d'això, vale? Cap a un nen. Cap a un model de protecció resilient. Resilient què vol dir? Que el backup evoluciona amb els vostres sistemes i amb les vostres aplicacions. Si esteu fent una implantació nova d'un sistema nou, d'un aplicatiu nou, d'un switch nou, d'un router nou, heu de tindre present quina és la contingència d'allò que esteu fent. Vale? El backup ja no pot ser allò que tens amb un calaix i que fas una còpia al mes i li dones al teu jefe perquè s'emporti a casa. Quin és el que nosaltres ofertem o podem oferir aquí? Doncs això, 20 anys d'experiència per la que hem passat i per la que hem viscut. Us diria, quins entorns portem, quins clients portem? Portem tot el backup d'Airbus a nivell europeu, vale? Que és la foto de som els més grans. Però porto backups d'empreses de fuets, no sé qui l'he comentat abans, vale? O porto backups d'empreses de neteja. Vale? Llavors, quina és la gràcia nostra? Que el nostre software i la nostra solució entra des de la caixa petita fins a la caixa de petabytes, és la mateixa. I permet escalar des de què? Des de la caixa petita fins a la caixa de petabytes. Inspiració. Vosaltres que esteu aquí, que heu vingut aquesta xerrada, que esteu en aquest moment en què realment hi ha una preocupació, sigueu la inspiració dintre les vostres organitzacions. Doneu-li valor al backup, a la restauració, al DR. Expliqueu als vostres gerents que hi jugueu amb això. Vale? Escolta'm, no passa res, jo puc tindre IT parada i fabrico fuets i els fuets surten igual. Estupendo. Meravellós, heu fet l'exercici, heu fet el vostre pla, quan algú us vingui a preguntar. També us dic la veritat, jo treballo per càrniques i necessites traçabilitat i sense escala i sense caixes a la traçabilitat no pots vendre ni un fuet, Però aquesta és la feina que heu de fer. És a mi què m'implica que pari això. M'implica el negoci, sí, amb quina quantitat, amb quina criticitat. I amb això podeu pujar a gerència i dir, escolteu, que sí, que tenim un problema. Jo penso que hem fet dues coses amb el Toni, ¿vale? Que és, ell ha explicat la part, diguem-ne, de l'incident, jo us he explicat que es pot sortir d'aquest incident i com poder sortir. Entenc que la gent d'Oxigen el que farà després, ¿vale? Una mica, però estic mirant si em queda temps per continuar-me enrotllant.
Sí, bueno, ja està. Pues, una mica és fer aquest mix. El primer és l'anàlisi. L'anàlisi no implica gasto. És què m'afecta a mi, on m'afecta, on em toca. Quan tinguem tots aquests punts de dolor, busquem solucions. I busquem solucions sabent el que costa. Vale? Perquè si el meu cost diari de pèrdua són 1.000 euros, doncs no me'n gastaré 50.000 a fer un DR. Perquè són 50 dies parats. Cap empresa sobreviu més d'una setmana parada. Us imagineu una setmana sense sistemes d'IT a casa vostra? Una setmana. Sobreviuríeu? Potser algú em diu, sí, Toni, sí, no passa res, el meu negoci pot sobreviure sense això. Jo tinc trucades de tot tipus. Una cadena de Force Attack em truca perquè no van els TPUs. Tio, jo faig el backup, ni m'estàs explicant. No, però és que resulta que sense l'aplicació dels TPUs no puc vendre pa. I resulta que les comandes de la farina i de no sé què les fa un software depèn del pa que jo he venut el dia anterior. Qui fa servir business intel·ligent a la vostra empresa? Gairebé tots, no? O alguna anàlisi de dada de... Doncs això, el mateix. Hi ha un fotimer de processos que potser no som conscients que afecten el negoci, que són part d'IT. Estarem per aquí. Anem a fer un cafè, si voleu parlem, no? Agrair una altra vegada a Cicer AD que pensi en nosaltres com a proveïdor de solucions i agrair-vos a vosaltres que hàgiu dedicat sobretot, temps a plantejar-vos dubtes. Què passarà si? Què puc fer si? ¿Vale? Muchas gracias. Hola, buenos días a todos. Me llamo Anthony, trabajo por la empresa francesa Auxilian. Estoy con Hugo, que es el responsable comercial de la empresa, que ya está hablando desde un poquito más de un año con Sincerad. Y somos especializados en auditorio de cyber, ¿ok? Pero de una manera que quizás no conocen, lo hacemos a través de soluciones hardware que están en su empresa, en su sitio. Podemos hacer auditorios con gente que van en su lugar para checar si todo está bien, si la política de ciberseguridad está bien, qué hay que corregir, qué funciona bien y todo. Pero estamos en tenemos soluciones que están un poquito diferentes de lo que hacen. Como todas las ofertas de ciberseguridad, no hay nada que es 100% eficaz, afortunadamente. Es una guerra continua entre el malo y el bueno. Lo que pensamos es que el auditorio lo debemos proponer a toda la gente y permitir a toda la gente, todas las empresas, tener la posibilidad de hacer auditorios en continua. 24 horas al día, 7 días a la semana. La empresa está en Toulouse, en el sur de Francia. Somos una empresa por el momento de 5 o 6 personas, que al principio estaba una gente de auditorios en persona, en sitios. Y con la experiencia decidimos de lanzar este tipo de soluciones. Todo está hecho en Francia, que sea el software, pero también el hardware. El hardware lo hacemos en una empresa de Toulouse también, que está especializada en el desarrollo de hardware informática. Significa que todo el ensamblaje, el software y la solución global está diseñada y distribuida a través de la empresa Auxilian en el suroeste de Francia. ¿Qué hacemos? Hacemos la identificación de todas las vulnerabilidades de seguridad. Voy a caminar mucho. ¿Cuáles son los objetivos de la solución? Primero, identificar las vulnerabilidades de todo el sistema. A veces podemos encontrar empresas o ayuntamientos que ya tienen una política de ciberseguridad o a veces que no tienen nada.
Este tipo de soluciones permite saber que tienen una política de ciberseguridad, dónde están las fallas. Te permite saber por dónde el malo puede entrar. Eso de manera continua. Mandar alertas cuando hay una vulnerabilidad, pero también proponerte soluciones para corregir. Y eso es súper importante. Lo que hacemos también es que traemos de llevar a la gente, a las empresas, algo que no necesita un PhD para corregir las vulnerabilidades. Significa que la solución te propone soluciones para hacer las correcciones. O te puede decir, tienes que hablar con QNAP, porque aquí tienes un problema y este tipo de solución lo puede corregir. También es una solución que te permite saber dónde estás, qué funciona bien, lo que no funciona y qué necesitas para mejorar tu protección de ciberseguridad. Hay varios ejemplos desde el principio del día que cuáles son los riesgos. Es un ejemplo, pero hay muchos. Hablamos hace 10 minutos de los riesgos de ciberseguridad. El problema de hoy es que pues, cada mañana, ahora, hay una empresa aquí, el hotel quizás, la panadería enfrente, pues todos están en riesgo de tener un problema de ciberseguridad. Y un momento fallar, cerrar la empresa, cerrar la facturación, cerrar las posibilidades de hablar con la gente, mandar alertas, por ejemplo. Eso estaba en Bélgica, que durante meses ya parte de los servicios de la ciudad no estaban en funcionamiento. Eso es súper importante. También es un cambio en la mentalidad que vemos o que debemos provocar con toda la gente, es que la ciberseguridad y este tipo de auditorio no es para los otros, es para todos. Es para todos. Mañana o hoy, en el momento que hablamos, hay ataques en el sistema de todas las empresas que están aquí. Esta solución permite anticipar, permite tener una protección en autonomía y continuamente en el SI de la empresa. Gracias a 4 temas que está haciendo la máquina, la solución. Primero, el análisis de las contraseñas, que eso es súper importante porque al fin la mayor parte de los problemas que tenemos en ciberseguridad vienen de eso. Mi ejemplo, pues, en este PC tengo, no sé, quizás 400 sitios web con contraseña. Estoy seguro que todavía hoy tengo la mitad que tienen la misma. Y este PC, que es un PC que es medio personal, medio business, lo mando a mi casa, lo mando a mi trabajo, lo mando con mis clientes, lo puedo usar en todas partes de mi vida personal y profesional. Y es un riesgo fatal. Esta máquina permite un análisis de eso. También, porque es una máquina que está haciendo auditorio 24 horas al día, te permite detectar todos los ataques y mandar alertas y proponer soluciones para corregir los ataques. Tercero, la máquina te hace una mapa del red de todo tu SI, que sea tu server, los laptops, los teléfonos Android que están en el red, o también el OT, las máquinas, los printers y todo eso. Todos los aparatos de quien puede venir el ataque están en el mapeo y hay un códigos de color que te permite ver dónde hay el riesgo que puede venir o que ya está en el aparato.
Y 4 es el auditorio en continua. Es el scan 24 horas al día de las vulnerabilidades para mantener un nivel de seguridad máximo. Las ventajas de todo eso es que no necesitas un técnico para instalarlo. Súper fácil, es como un PC. Y tenemos un sistema que te permite instalar toda la máquina de hardware, pero a la parte software también de manera súper sencilla. Significa que, de nuevo, no necesitas tener un técnico IT en el servicio para instalar la máquina. Todo es local, no hay nada en el cloud, no tenemos sus datos, todo se quedó en local, en la máquina, en su SI. Y de nuevo, no hay que tener un técnico especial para instalar y usar la máquina. Nuevo ejemplo de qué podemos hacer con esta solución es que como es fácil de instalar, es fácil de usar, estamos desarrollando la solución con clientes que al principio no les gusta la ciberseguridad, no tienen dinero para la ciberseguridad y no tienen tiempo para la ciberseguridad. Y tenemos un desarrollo interesante de business con los ayuntamientos que tienen secretarios de dirección o del personal que no son técnicos, que saben que hay ataques, y había elecciones la semana pasada en Francia, hubo muchos ataques, pero quieren algo súper fácil de utilizar, sin mantenimiento, sin tener que hablar con un técnico para corregir los errores, las vulnerabilidades. El ejemplo de esta ciudad, pues es un grupo de ciudades, de 26 ciudades que representan más o menos 8.000 personas. Eso es el dashboard. De nuevo, súper sencillo, súper fácil de entenderlo. Y en un día fue todo lo que subió la máquina haciendo el auditorio del sistema. Y en un día puedes ver, tienes una nota como el Nutri-Score. No es para comer, es para tu seguridad. Cuando tienes un D, significa que hay mucho trabajo que hacer, mucho trabajo que hacer. Y el malo son cosas súper fácil que corregir. Las contraseñas. Reutilización de contraseñas. La longitud de las contraseñas, pues cosas que solamente son algo que no hacemos porque es más fácil reproducir el mismo código cada vez, pero al fin estás poniendo el sistema global de tu empresa en peligro. Y lo que tienes en tu PC es este tipo de página que te permite de manera súper fácil entender y ver dónde están los problemas. Después, si quieres entrar en la parte más técnica, es posible. Y la máquina también te va a analizar todas las fallas del sistema y decirte si es un problema mayor, un problema que puede esperar un poquito, o algo que pues hay un riesgo, pero no hay emergencia. Y cada vez puedes hacer un clic en cada uno para entrar en el problema, entrar en la falla, y el sistema te propone la corrección. Y eso te permite mejorar tu cyberscore. De nuevo, eso es para que puedan ver cómo podemos entrar en la falla y decirte cómo corregir el problema
que está asumiendo la solución, la box. ¿Ok? Eso, pues, soy casi al fin de la presentación. Es la solución que hoy hace nuestro éxito. Hay muchas box que ya están en el mercado francés, pequeñas empresas, ayuntamientos, grandes empresas como KPMG u otros están interesados por este tipo de soluciones. Y realmente es un cambio para toda esta gente de comprensión de lo que es un auditorio de cyber. ¿Okay? Y nuestra promesa es de llevar a la gente este tipo de tecnología, de conocimiento, a un precio también que no es el precio de los auditorios que conocen, donde hay que investir 5.000, 6.000, 10.000 euros para el análisis de un SI completo. La gente se queda en 3 días, te darán un reporte de 100 páginas y no sabes cómo empezar, cómo corregir, etcétera, etcétera. Cuando trabajamos con empresas más grandes, también es posible hacer un reporte que Sincerat puede usar también para hacer la estrategia, una nueva estrategia de cobertura de cyber, de seguridad, y analizar lo que tiene la empresa, lo que funciona, lo que no funciona y lo que hay que mejorar o añadir en la política global de ciberseguridad. Eso es para la box. Además, está bonita. Y pues cuando tengamos un poquito más de tiempo, si quieren, les puedo también demostrar la maleta, que no es el tema de hoy, pero que también es una oferta, una solución de la empresa. Y pueden considerar la maleta realmente como alguien que viene a su empresa con el conocimiento de un auditorio de cyber y que puede hacer un auditorio en 1 hora de todo el SI de la compañía, con el reporte global, total. Pero eso no es algo para todos. Realmente necesita un conocimiento, alguien de la compañía que te acompaña para, de nuevo, analizar y pensar la evolución de su política de ciberseguridad. Muchas gracias. De la maleta, ¿podéis hacernos un poco de Sí. cuatro pinceladas? Si hablamos solamente de hardware, en la box es un pequeño procesador de Intel, un CPU N150 con 16 de RAM y puede analizar un SI normal de una empresa de medio tamaño en un día. ¿Okay? Con esta máquina, ahí la tablet, tenemos un hardware mucho más potente, con una AMD 395 AI, porque hay AI en la máquina para mejorar el análisis y el reporte. Y te permite analizar un sistema completo en 1 hora, más o menos. Lo que hace hoy alguien que viene en la empresa, un auditorio en tu compañía, necesita 3-4 días. Il faut 3-4 jours aujourd'hui pour faire l'audit, ce que la machine fait en 1 heure. Ouais. Sí, depende del tamaño y todo, sí, 1 semana. Hay un tablet que tiene con la máquina. El dashboard, el monitoring es exactamente lo mismo que la box. La manera de analizar el reporte, la inteligencia que hay adentro es exactamente lo mismo. La diferencia es que
Gracias al AI, el reporte es más potente, más completo, mucho más rápido, por seguro. Y si les gustan hacer auditorios, también está súper interesante para empresas que hacen auditorios, porque cuando hoy hacen un auditorio en 3 días con 2 personas, con esta máquina hacen 4 al día con una persona. El económico también está súper interesante. Y el resultado es lo mismo, porque también tenemos un equipo de auditorios y hacemos una demostración o ofertas que en 1 hora hacemos el scan de todo el SI y los 2 días que quedan lo usamos para hacer las correcciones. Y ganamos mucho tiempo y mucha eficiencia en el auditorio. Eso también lo hacemos localmente. Compramos todos los componentes y hacemos todo el ensamblaje en Toulouse. Los dos son soluciones 100% locales con desarrollo local. Todo, pues eso es el ventilador. Puedes conectar un claro, aquí la alimentación para analizar el Wi-Fi. Hay las antenas aquí hay el LAN para conectarse en el SI. Y pues lo lanzas, te vas a tomar un café, hablar con el cliente durante 1 hora y cuando regresas ya tienes todo hecho y el reporte que te dice lo que está bien, lo que no está bien, lo que hay que corregir y todo eso. Una pregunta. Cuando Sí. conectamos en la red el dispositivo, ya sea el box o el Sí. otro, ¿entra en modo promiscuo o facilitamos credenciales Sí, pues de autentificación? todas las credenciales lo puedes entrar tú, si lo conoces. Si no lo conoces, hay un AI que te permite recorrer los credenciales. Pues el password, no. Pero la dirección del red y todo eso, con el AI que hay adentro, la máquina lo puede recuperar. El setup de la solución, súper sencillo. Y si la gente no lo puede hacer directamente, pues un call se hace en 5 minutos. No hay problema. Okay? Aprofiteu el que queda del dia, aneu a casa vostra, feu una llista d'on estan els backups, intenteu recuperar-ne un. I quan acabeu, mireu la llista de punts que heu de seguir que teniu al costat i penseu per cada backup què és el que s'ha de fer. I si us emporteu això i feu aquest exercici pràctic, vale? Veureu que hi ha un valor, que realment és una cosa que se li ha de prestar atenció, i jo amb això ja em dono per satisfet. Bueno, bàsicament ja és el que us he dit abans, és a dir, si penso que hi ha una cosa que us heu d'endur d'aquesta sessió és sensibilitzar-se de que els temps estan canviant, que la IA va molt bé per moltes coses i pels atacants també els hi va molt bé i que realment hem de fer un esforç extra de preparació. Simplement això, és a dir, no som infallibles, tenim moltes oportunitats de que ens surtin malament coses i simplement amb quin esperit volem arribar davant d'una situació d'aquest tipus. Anthony. No entiendo el catalán. Me voy a decir que no te rayas. No, pienso que entendí un poquito, pero sí, pienso que si ve seguridad, pues hoy no es una opción. Lo que está proponiendo el Sincerat no es una opción, es una obligación. No es un gasto, es una inversión. Es para ustedes, pues, la manera de permitir a su empresa, a su organización, de seguir trabajando si hay un problema. Y no es para decir todo el tiempo el malo, pero el malo está aquí y quizás ya está en su empresa cuando estamos hablando hoy. Y ya, sí, hay un cambio realmente que debemos todos decir a la gente con quien trabajamos,
las contraseñas, para todo eso que está súper sencillo, súper fácil correr y todo eso. No hay nada que es infalible. No tienes una solución a 100%, no tengo una solución a 100%, pero juntos podemos apoyarlos para que su seguridad está al 99.99%, pero es un trabajo de nosotros.